ahir vam rebre l'avís a les 10 de la nit de la crida a través de WhatsApp de que començaven les accions directes i una d'elles era treure diners o tancar comptes si tenies en un dels bancs grans i jo no tinc compte a la Caixa, però bé, he vingut aquí a treure diners perquè era un dels que deien que segurament pots tenir més incidència. Que hagin traslladat la seu social a mi no em sorprèn perquè al final són entitats que el primer que, o sigui, les seves prioritats són al final són bancs, no són els diners, i per molt que potser hagi nascut a Catalunya, no crec que tinguin cap implicació amb el país i si creuen que han de fer això per, no sé, fins i tot per mantenir una imatge a l'estat espanyol, o només, no em sorprèn absolutament res. És el mínim que podem fer els ciutadans que estem conscienciats amb la nostra independència, no? I almenys, sí, encara que no sigui molta quantitat, perquè els que no en tenim molts no en podem treure molts, doncs que si som molts que ho fem, doncs esperem que es noti i que se n'adonin que estem molt enfadats amb tota la seva actitud, no? Jo penso que si ens unissin tots i féssim aquestes petites coses que no són tan difícils, ho aconseguiríem. És que ens hem d'unir la gent, la força està en la gent i està en les petites coses.